Bon dia. Situació del temps marcada per una treva en les precipitacions després de les que han tingut aquests darrers dies i les que esperam a mitjan setmana. La pluja, que també ha tingut una vessant positiva, això és innegable. La precipitació en general, tot i que estones bassa molt intensa, també ha estat beneficiosa pel camp, pel medi, per les reserves hídriques, sobretot per la capa superficial, perquè ha reverdit, fixeu-vos, ha començat a sortir verdor, la verdor clàssica, típica també, de la tardor, del principi de l'hivern, tot i que la temperatura no acompanya gaire de la tardor, perquè aquests dies ha estat bastant més alta d'allò que és habitual, i de fet avui les mínimes, de la qual cosa en parlarem d'aquí una estona, han pujat molt. Eren imatges de Mallorca i això ja són imatges de les Pitiüses amb un dia, podríem dir que radiant estones. Fa sol, és cert, sobretot a Formentera. Però també és cert que hi ha bastanta càrrega de pols en suspensió i que el vent de llevant aporta qualque núvol baix. Vent de llevant que ha estat el protagonista indiscutible de la setmana passada i que també serà el protagonista d'aquesta setmana. No hi ha canvis a la vista quant a la direcció del vent. El predomini serà de llevant a tot arreu i es notarà sobretot en aquelles parts que estan exposades en aquesta direcció del vent. El vent de llevant aporta humitat a les capes baixes i això fa que la visibilitat avui sigui molt dolenta en termes generals. També és cert que tenim una càrrega de pols en suspensió que no és precisament petita, per tant, aquesta combinació de factors fa que la visibilitat avui no sigui bona, sigui dolenta. També hi ha qualque nivell baix, en general, avui és un mal dia per a la fotografia. Imatges de les Pitiüses avui de matí, on la temperatura també és bastant alta, màximes que avui tornaran a superar els 25 graus, com ja va passar. En algunes bandes. No per tot arreu de les Pitiüses serà així, però en general no fa un temps de tardor quant a temperatura. Vegem quina és la situació a través dels ulls del satèl·lit Meteosat i posem un poc en context la situació que tenim aquí a la Mediterrània Occidental. Fixeu-vos que cap en el centre del continent europeu no hi ha núvols d'entitat, hi ha boira. Boira que està situada cap a les planures de França, també cap a l'interior del continent europeu en general. Hi ha boira també cap a punts d'Itàlia i això indica la posició d'un anticicló que és molt robust, és molt potent i realment és el director de l'orquestra meteorològica que està previst que sigui així aquesta setmana, perquè realment no es mourà d'aquí on és un anticicló de bloqueig, fa que les borrasques atlàntiques no puguin arribar cap al continent europeu i, per tant, allò que fan és fer-li la volta. Cap a l'extrem sud d'aquest anticicló, allò que tenim és vent allevantat que aporta l'humitat necessària perquè es formin a les Balears núvols baixos. Però els núvols que hi ha a la costa catalana avui són molt destacables. Ja no tenim, tècnicament, cap dana, però sí que queden restes d'aire fred a les capes altes de l'atmosfera, mitges i altes, i per tant aquesta combinació de factors afavoreix el creixement d'aquests núvols que, en el cas de la costa catalana, avui descarreguen amb molta intensitat. Més coses. Dèiem que el vent de llevant serà el protagonista indiscutible de la jornada i avui tenim imatges també de Menorca que assenyalen un poc tots aquests factors que vos comentam, de núvols baixos, aportat per aquesta humitat del vent de llevant, de la presència de pols en suspensió que fa que la visibilitat no sigui especialment bona, i entre pols, que ha fet vent i que tenint núvols baixos, avui la temperatura ha estat molt elevada, la temperatura nocturna ha pujat molt clarament respecte a aquests dies anteriors. No sembla una temperatura pròpia i digna del mes de novembre, ens ho conta en Marc Aldentell. Han començat la primera setmana sencera del mes de novembre amb temperatures nocturnes, pràcticament d'estiu, fins i tot amb valors normals per estar al mes de juliol o agost. Han tingut nits tropicals a diversos observatoris, concretament a 7 observatoris de l'Agència Estatal de Meteorologia. Els valors han estat per damunt dels 20 graus. Tenim temperatures d'uns 12 graus o uns 1.500 metres, són 5-6 graus més del que seria la temperatura mitjana a principis del mes de novembre. Com dèiem, 7 observatoris han tingut valors tropicals. Són, per exemple, Cap de Pere, amb una temperatura mínima que durant tot el vespre no davallava dels 20 graus. També 21 graus a Porto Colom, també nit tropical a Son Cervera, també en el cas de la colònia Sant Pere o a Palma, Porto Pi. Això pel que fa a Mallorca, aquestes 6 estacions, i en el cas de Menorca també nit tropical
cap en el sector de la Malva, en el port de Mó. La resta de temperatures en general s'han mogut entre els 17 i 19 graus, i que et veig a punts de la Serra de Tramuntana han davallat de manera lleugera, però, per exemple, destaquem aquests 19 graus cap a Sant Francesc, Formentera, o també 19 graus en Es Mercadal, a l'interior de Menorca. Teníem mínimes de 18 graus a Eivissa, a Vila, també, també volen dir en el sector de Mó, o les més fresquetes, per dir qualsevol cosa, aquests 17 graus que hi havia a Campos, o també a Sineu. En el cas de Campos, aquests 17 graus són 8 graus més del que seria la temperatura normal. En el cas de Lluc, la mínima ha estat de 17 graus, i això són 9 graus per damunt de la temperatura habitual, o també cap en el sector d'Artà, mínima de 19 graus, que corresponen a 8 graus a la temperatura normal habitual per un 4 de novembre. Ja ho veiem, de moment, temperatures altes. Ahir varen tenir màximes que fins i tot varen superar els 25 graus. I què ha de passar per aquestes pròximes jornades, aquesta setmana? Han d'anar davallant, els hi costarà. Avui tenim, com dèiem, una temperatura d'uns 12 graus, uns 1.500 metres, però és que demà arribarem a 13. Per tant, demà encara repunta un poc el termòmetre. I a partir de dimecres, que em dirà un poc què la dinàmica. Aquest dia tenim vent de xaloc, vent de llevant, és un vent en general bastant càlid. A partir de dimecres, però, anirà girant a greial, vent del nord-est, vent procedent de latituds més septentrionals, i això farà que a poquet la temperatura vagi davallant, serà com veiem de manera progressiva, i ja a final de la setmana, diumenge, tindrem temperatures 7.500 metres, com dèiem, entorn d'aquests 7 graus, i segurament a la pròxima setmana la començarem amb un ambient més fresquet, més normalitzat, entorn d'aquests 6 graus, que seria la temperatura habitual per trobar-nos a principi de mes de novembre. Per tant, ja ho dèiem, han començat aquesta setmana amb termòmetres elevats, però a poquet s'anirà normalitzant aquesta situació. Fins que això no passi ara mateix, temperatura que és impròpia d'un mes de novembre, tant de dia com també de nit. Vegem quina és la situació. Ara mateix, amb aquest nígol baixos que ja comentam, aquesta humitat que porta el vent de llevant en general, i quan topen el relleu d'Eivissa creixen els nígols, però ja no tenim les circumstàncies adequades a les capes mitges i altes de l'atmosfera per fer-los créixer amb força. Santa Eulària, 24 graus amb un 86% d'humitat, bufa el vent de xaloc. Un altre punt de contacte, aquí també segur que hi ha una humitat molt elevada, un 86 igualment, a Cala Torret, amb 22 graus bufa el vent de llevant. Un altre punt de contacte per veure aquí un cel també bastant carregat, amb aquesta calitja, amb aquesta pols en suspensió, però no hi ha nígols per a la visibilitat, ja ho dèiem, és molt dolenta. 23 graus ara mateix amb un 83% d'humitat. Realment tenim humitats molt elevades avui a tot arreu. Bufa el vent de sud-est a Capdepera. Acabarem a Cabrera. 23 graus també, pràcticament un 90% d'humitat. Fa certa sensació de basca en general avui. Bufa el vent de llevant, i aquí sí que es nota aquesta formació de nígols baixos gràcies a la presència de vent de llevant. Més coses, fotografies que ens heu fet arribar en el nostre correu electrònic. Així era el moment de primera hora del matí, des d'Esporles, amb boira acumulada a les valls, també amb nígols a la costa, i nígols no tan espessos ni tan abundants en el cas de Ciutadella, per cert, que ha arribat a fer quatre gotes, ha brusquetjat una mica, punts del ponent de Mallorca, també punts del Llevant, a punt de les Pitiuses, imatge de Serràpita, també d'aquests cúmuls mitjos desfets, les falta una mica d'empenta, una mica de cos en els cúmuls per deixar precipitacions destacables. No hi ha les circumstàncies adequades perquè això sigui així, tot i que en qualsevol moment el cel està, com poden comprovar a través de les fotografies, bastant carregat. I després, allò que és un ambient molt variable, perquè passant de tenir un cel que pareix que vol ploure, bastant carregat, a tenir bastant de sol. Imatge de Sa Tudosa, a les muntanyes del Llevant de Mallorca, però acabarem a la Serra de Tramuntana mirant el Puig Major, el penyal del migdia, des de Solla. Quina és la situació per aquestes pròximes jornades? Dèiem que hi havia un anticicló molt potent, molt contundent, cap en el centre del continent europeu. Realment és un anticicló estàtic, molt robust, té 1.030 hectopascals, i aquesta és la situació en vista a dimecres, quan pensant que començava un canvi. L'anticicló no es mourà d'aquí on és, però permet, primera, un passadís bastant clar de vent de component est.
La vessant sud dels anticiclons és així. Ja sabeu que els anticiclons el vent gira en sentit de les agulles del rellotge, per tant, li fa la volta. Arriba en direcció a llevantada, es forma una petita àrea de baixes pressions a la Mediterrània Occidental, la qual cosa sempre dona un punt de creixement, de força, en els núvols, tot i que la pressió realment serà elevada. Si teniu baròmetre que vostre, vos fixareu que la temperatura està entre... la pressió atmosfèrica està entre 1.020 i 1.025 hectopascals, per tant, és alta, és pròpia d'un anticicló. Però aquí a la Mediterrània no tot és qüestió de pressió en superfície, sinó allò que passi a les capes altes. Fixeu-vos que hi ha un embossament d'aire fred, que altra vegada tornarà a tenir a la vertical de les Balears uns 17 graus negatius. No sempre que plou de manera torrencial és perquè hi ha una dana i no sempre que tenim una dana plou de manera torrencial. En vista de dijous tornarem a tenir una dana, però això no sempre es tradueix en precipitacions intenses, pensant que aquesta vegada molt probablement sigui més eficient quanta pluja que no quanta intensitat. També tenim pols en suspensió, però aviat serà història. A partir de demà comença a retirar-se, per tant, guanyarem visibilitat i és una cosa interessant també quanta precipitació, perquè a capes mitges i altes, quan hi ha pols en suspensió i nivells la convenció, els núvols no es formen de manera potent i, per tant, amb aquesta pols que se'n va cap a Còrsega, Sardenya, sud de França, també se'n retira cap al nord d'Àfrica, aquí el cel queda bastant més net i, per tant, afavorirà la presència de núvols que podrien descarregar de manera intensa, però pensant que no té tant de perill aquesta mateixa situació com la que teníem fa uns dies. Vegem quina és la precipitació prevista. Fixeu-vos, dimecres a les 12 ja hi comença a haver, primera hora del matí, qualque precipitació, sobretot cap al nord de les Balears, dimecres, Mallorca, Menorca, i en vista dijous aquesta precipitació es podria generalitzar. Per tant, haurem d'estar pendents del cel aquests dies. Altra vegada, l'anticicló desplaçat cap al nord del continent europeu, torna-se la façana mediterrània de la península Ibèrica i especialment aquesta vegada les Balears. Són mapes de previsió, per tant, s'han de seguir perquè una cosa és una previsió i l'altra cosa és una veritat absoluta. Per tant, atents a les previsions aquestes pròximes jornades. Què passarà a curt termini? Bé, en principi avui moltes clarianes ja cap a les Pitiuses, però sempre amb aquesta mala visibilitat, en qualque núvol baix, qualque núvol una mica més desenvolupat cap a l'interior de Mallorca, hi ha qualque mapa del temps que simbolitza que pot fer qualque brusca. Nosaltres no ho hem posat així perquè pensant que si fa res serien coses molt puntuals que no ho paga. Sol també, en general, cap a Menorca i vent allevantat a tot arreu. Per demà no hi haurà gaires novetats. Sol, en principi, presència també de núvols cap a l'interior de les Pitiuses. No hauríem de deixar precipitacions, temperatures sense canvis, potser la mínima baixi una miqueta respecte a aquestes mínimes tan altes que han tingut avui i que ja han comentat, però la màxima es mantindrà sense grans canvis, el mateix que cap a l'interior de Mallorca, la mínima sí que pot baixar un poc, a la Serra de Tramuntana, sobretot, especialment, a diferència d'avui, a punts del Reguer de Mallorca la resta difícilment, i màximes altres de vegada de 23 a 26 graus, encara que també hi haurà núvols, però no impediran que la temperatura pugi. Tampoc en el cas de Menorca també n'hi haurà, aportats per aquest vent de llevant, no s'han desenvolupat abastament com per deixar precipitacions, i les precipitacions que sí que podrien arribar precisament pel nord de les Balears a partir de dimecres, ja la nit de dimarts a dimecres, hi podria haver qualque tempesta a Menorca i després quedaria un ambient més variable, però sempre amb possibilitat de precipitacions que afectarien sobretot Mallorca i Menorca. No seria fins a dijous quan aquestes serien una mica més generals. Les Pitiuses, de moment dimecres, amb un ambient més variable, però sense precipitacions. I com ja ha comentat el nostre company Marc, a partir de dimecres i més clarament en vista de dijous, la temperatura començaria a baixar. Atenció a les precipitacions dijous, és una situació a seguir, en principi no és tan delicada com la que tenien la setmana passada, però torna a ser un embossament d'aire fred, mesclat amb aire humit en superfície, per tant, torna a ser una bona combinació de factors per veure ploure. Per tant, dijous, atenció a les precipitacions, això és una situació que haurem de seguir. Tindria una treva, en vista a divendres, o això és allò que en principi pensam, per tornar-hi en vista en el cap de setmana. Altra vegada amb precipitacions que puntualment podrien ser destacables. En definitiva, una setmana en la qual no acaba de fer net del tot, encara que tant avui com també demà la situació sigui en principi bastant plàcida. Però a partir de dimecres i altra vegada dijous, possibilitat de precipitacions que podrien ser puntualment fortes. Acabeu de passar un bon cap vespre.